Doncs Té de Teatre va començar l'any 91, recent sortides de l'Institut del Teatre. Un grup de nosaltres havíem fet la tesina juntes i aleshores vam dir què fem? Esperem a que ens truquin per treballar o muntem alguna cosa juntes, no? I aleshores ens vam ajuntar amb el Pere Sagristà, que estudiava direcció a l'Institut del Teatre, i ens va proposar de muntar els petits contes misògins de Patricia Highsmith. En aquell moment, el de formar una companyia quedava lluny de la nostra voluntat, o si més no va ser una mica una inconsciència que ens vam posar a fer això, i de cop i volta ens vam trobar que va tenir molt d'èxit. Era un format que en aquell moment funcionava molt bé, hi havia poques possibilitats de veure un format així, i va funcionar també que ens van començar a sortir bolos, i llavors ens vam haver d'inscriure com a companyia. D'aquí va sortir la possibilitat, la idea de fer un altre espectacle, que era Homes, i bé, aleshores ja d'aquí 20 anys. I ara en aquest darrer espectacle hem introduït a dos homes, que són l'Albert Ribalta i el Jordi Rico, que també ens acompanyen amb aquest Delicades. A veure, jo crec que la cultura ara mateix és un animal en procés d'extinció, o sigui, està molt delicada, està en un moment molt difícil, no hem de ser molt catastròfics, però és veritat que si hi ha crisis en general, doncs evidentment la gent no es gasta diners per cultura, tot i que hi hagi molta creativitat. Penso que precisament les crisis el que fan és canvis i que surti més la creativitat. Ara, difícil de poder-la treure en fora i de que es mantingui. Jo crec que el que deia una mica abans, que som molt creatius, o sigui, la creativitat hi és i està allà, però que és difícil de mostrar-la, perquè s'han fet grans infraestructures, hi ha molts teatres que és difícil entrar. Insisteixo en el difícil, però és que està complicat. Ensenyar-ho hauria de ser més fàcil, hauria d'haver espais que, ja no sé com, però com que et deixessin poder ensenyar a mostrar el que tu estàs fent, i si això funciona i agrada, doncs llavors ja que entrés a un espai més gran. Hi ha unes infraestructures que costen molts diners i que estan allà una miqueta com els grans museus, però com entra l'artista a penjar un quadre en aquell gran museu, diríem. El juny de 2010 vam estrenar el grec Delicades, l'espectacle d'Alfredo Sanzol. I bé, des d'aleshores l'hem estat rodant. Vam estar al Grec, aquest any passat vam estar a Madrid durant un mes, al Teatre Espanyol, que ens va anar molt bé, i des de setembre estem fent gira en l'espectacle, tant en català com en castellà. I bé, i així estem, ara tornem al Poliorama al febrer, i vaja, esperem que vingui tota la gent que no ho va poder veure en el seu moment i que ens vagi molt bé, no?